Moltes gràcies, presidenta, senyores i senyors diputats. Benvolgut síndic. Plaer escoltar-vos, com sempre. Un plaer llegir els vostres informes. Crec que no hi ha millor termòmetre per avaluar la salut d'una democràcia que mirar quin és el grau efectiu de compliment dels drets fonamentals. I des d'aquest punt de vista, l'informe del síndic, els informes del síndic, ens permeten fer un exercici que crec que és absolutament imprescindible en una societat. Certament és estrany, com el propi síndic ha posat de manifest, que estem ara analitzant l'informe de l'any 19, anem amb un any de retard, i quin any, un any al que han passat tantes coses. Probablement, en molts dels aspectes, la situació és pitjor de la que es denunciava a l'informe del 19, però precisament per això, més que quedar-me amb la foto fixa de les dades que es contenien a l'informe del 19, algunes de les quals hauran variat ja amb l'any llarg de perspectiva que tenim, em sembla més interessant intentar fer una reflexió de conjunt partint dels dos fils argumentals fonamentals que el propi síndic, tant a l'informe com a la seva exposició oral, ha posat de manifest. Començo, com ha fet també la diputada Najat, parlant pel tema dels drets fonamentals. Està clar que els drets fonamentals tenen per objecte protegir els ciutadans, protegir les ciutadanies front als abusos del poder. A l'informe del síndic, i n'ha fet referència també a l'exposició oral, ha fet referència a alguns drets de tercera generació. Ha parlat, per exemple, del dret a la transparència, per tant, a l'eliminació de la corrupció. Ha parlat indirectament del dret a la bona governança i, per tant, l'eliminació de la burocràcia. Però, malauradament, com s'ha posat de manifest, al marge d'aquests drets fonamentals de tercera generació tenim un greu dèficit, una greu emergència democràtica en quant són els drets fonamentals de primera generació. Perquè, malauradament, molts servidors públics no tenen aquesta vocació de servei públic, sinó que concebeixen la funció pública com un exercici d'autoritat. I això, com el propi síndic ha posat de manifest, és especialment punyent de punyetes, quan pensem en el sistema judicial. Quan pensem en el sistema judicial, amb tot el sistema judicial lato sensu. Començant per una policia que, amb les protestes, ho hem vist, el 19 i el 20 i el 21, hem vist que fan uns atestats no sempre ajustats a la realitat dels fets. Certament el nostre model policial és molt millor que els models policials estatals, però també tenim nosaltres marge de millora, perquè hem de ser conscients que el relat fàctic que es conté als atestats policials és assumit acríticament per una fiscalia que té també per llei el mandat de protegir els drets fonamentals, però que s'ha convertit en un òrgan repressor i que acull acríticament, sense investigació, sense contrastació de fets, els relats fàctics continguts amb els atestats policials, criminalitzant-lo amb la màxima contundència possible, cosa que crea una altra perversió que l'informe del síndic també denuncia tangencialment, que és la gran quantitat de conformitats que es produeixen, per tant, d'abandonament del dret a la tutela judicial efectiva, obtenir una sentència justa per la por a una excessiva petició punitiva que pot desembocar en condemnes de presó desproporcionades. I seguim per un sistema judicial, policia, fiscalia i un sistema judicial que majoritàriament s'ha convertit en un òrgan que aplica, quan es tracta de dissidència, no utilitza el dret com a mecanisme per solucionar conflictes, que és pel que serveix el dret, sinó com a mecanisme per repressió de la dissidència. I no és un problema de lleis, no és tampoc un problema d'independència judicial. El poder judicial és independent,
precisament un dels problemes, al contrari, que té el poder judicial a Espanya és que no té contrapoders i és un poder que en aquests moments està fiscalitzant no només l'activitat de l'executiu, sinó també la del legislatiu, sense que tingui un contrapoder efectiu que faci de balança. No és, per tant, un problema d'independència, és un problema de neutralitat. És un problema de neutralitat i ho estem veient. És un problema que no és universal del poder judicial, però malauradament és majoritari al poder judicial. Hem vist que sobre uns mateixos fets, el 19, el Tribunal Suprem va condemnar els líders del 1 d'octubre, però que amb els mateixos fets l'Audiència Nacional, un altre tribunal, ha dictat una sentència absolutòria. I no és un problema de que la prova que s'ha practicat aquí sigui la prova que no s'ha practicat allà. Amb els mateixos arguments de l'Audiència Nacional, el Suprem hauria absolt, amb els mateixos arguments del Suprem, l'Audiència Nacional hauria condemnat. I ho hem vist, per exemple, aquesta setmana al Tribunal Constitucional. Tribunal Constitucional que tindria que ser la cúpula que tanca el sistema, és internacionalment conegut com a Tribunal de Garanties i aquí no és un Tribunal de Garanties. Aquí no és el que aplica la Constitució amb el seu sentit més expansiu, de la màxima expansió de drets i llibertats, sinó que s'ha convertit en els defensors del Sant Grial per utilitzar les interpretacions més restrictives dels textos constitucionals i legals per reprimir sistemàticament la dissidència. I ho acabem de veure amb la primera sentència de fons que dicta el Constitucional respecte a la sentència d'octubre del 19, com hi ha hagut dos magistrats que, aplicant el mateix ordenament jurídic, han fet una lectura progressista, que és la lectura que s'acabarà imposant. Tenim, per tant, una greu emergència democràtica, dret fonamental de primera generació, contra la que hem de lluitar, i aplaudeixo des d'aquí la valentia del síndic també en posar el dit a la nafra en aquest tema. Afortunadament, el món no s'acaba als Pirineus i tinguem tots el convenciment de que els tribunals internacionals acabaran posant les coses al seu lloc en aquest punt. I segueixo amb el segon fil, al meu entendre, conductor de l'informe del síndic i de la seva exposició aquest matí aquí, que és el dels drets socials. Crec que tots els que ens dediquem a la cosa pública tenim per objecte, des de visions diferents, però tots tenim per objecte intentar millorar la qualitat de vida dels ciutadans. I, efectivament, el síndic, quan fa el repàs dels drets socials, fa una lectura certa i esfereïdora, perquè ens ha parlat, fixem-se, de l'emergència habitacional, un greu problema que tenim, dels grans dèficits en matèria de sanitat, de les llistes d'espera. Ens ha parlat també de l'emergència climàtica, que com el síndic i amb data que crec que hauríem de prendre, donar-li el relleu que mereix, que és ja que més d'un 30% de les queixes que li arriben fan referència a qüestions de territori i especialment medioambientals. Crec que hem de prendre bona nota. Sabem que hi ha pensadors internacionals que diuen que el món ja no es dividirà més entre dretes i esquerres, sinó entre aquells que defensen el planeta i els que no el defensen. Per tant, és un tema a donar-hi cada dia més relleu. Ha parlat de desigualtats i al parlar de desigualtats ha parlat de pobresa energètica, ha parlat dels col·lectius més marginals, com pot ser la gent gran, com pot ser la infància, com poden ser els col·lectius migrants. I per què estem en aquesta situació? Potser no fem les coses bé, potser podem fer les coses millor, segur que podem fer les coses millor. El propi síndic ja destaca al seu informe que hem millorat, gràcies també a alguna de les seves recomanacions, hem millorat puntualment amb algun dels aspectes que anteriors informes recollien. Però si no anem millor, segurament és per culpa de dos grans dèficits que com a país tenim i que crec que cal recordar i emfatitzar a tot moment. Quan no podem dedicar més recursos a la sanitat, a les bosses d'habitatge, al canvi climàtic o a lluitar contra les desigualtats, no podem oblidar
que això és essencialment per culpa del sistemàtic dèficit de finançament que pateix Catalunya. I quan patim un dèficit de finançament, quan hi ha llistes d'espera, això afecta per igual els que voten a aquest costat, que els que voten allà, que els que voten els que estan més a darrere. Això ho patim tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Per tant, és un tema que ens ha de fer reflexionar conjuntament. Però, malauradament, hem vist que el problema que tenim no és només, que és molt important, de finançament, sinó que és un problema de manca d'autonomia real. Un tribunal constitucional, al que abans em referia, que havia de ser un tribunal de garanties, i resulta que és igual que mani a Espanya el govern del PP o el govern del PSOE perquè sistemàticament s'impugnen totes les lleis, la majoria de lleis que aprova aquest Parlament, i un tribunal constitucional que sistemàticament les suspèn primer i les anul·la després. Un tribunal constitucional que ha arribat a dir de què pot parlar i de què no pot parlar aquest Parlament, que és una aberració des del punt de vista jurídic, des del punt de vista democràtic i des del punt de vista del sentit comú. Per tant, jo crec que és un dels fils conductors de l'informe del síndic. Ell no ho diu amb aquestes paraules, jo sí, que és que aquesta emergència democràtica deriva del fet que tenim un estat en contra. I per això alguns hem entrat en política, perquè volem fer política per intentar millorar les condicions de vida dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya i perquè, adquirint consciència que tenim un estat en contra, creiem que l'única solució és acabar tenint un estat propi. I acabo fent reflexions, alguns apunts sobre l'informe del síndic per cursar-li una felicitació al síndic com a titular de la institució i a tot l'equip, les desenes de persones que formen l'equip de la sindicatura i els diferents col·laboradors externs. Per molts aspectes, per la valoració, el síndic ho ha destacat, de la seva actuació per part de la ciutadania, per l'ingent quantitat de treball que fa i que ens proporciona els membres d'aquesta cambra, amb els informes anuals, els informes monogràfics, exhaustius, tots ells amb recomanacions útils per millorar l'estat de la qüestió en tots els àmbits que els informes aborden. També per les dades que jo crec que són significatives que ens ha donat, un 63% ens ha dit de queixes que li arriben que es resolen satisfactòriament, un 98,7% d'atenció a les seves recomanacions per part dels poders públics. Per tant, crec que les dades avalen que l'actuació de la sindicatura és certament digna d'aplaudiment. I vull acabar destacant el que ha dit el síndic al final, que és el Pla de Drets Humans. Crec que és un dels elements a destacar de l'actuació de la sindicatura. Aquest Pla de Drets Humans que precisament es va posar de manifest, es va donar inici a l'any 19, perquè crec que és molt important la pedagogia en aquesta matèria i és molt important conscienciar a tota la ciutadania de Catalunya la importància que tenen els drets fonamentals, tots, els drets polítics, els drets socials, els drets de tercera generació per la millora del benestar social. Per tant, acabo felicitant el síndic i a la sindicatura per la tasca, per l'informe que ens ha portat avui i desitjant també que la sindicatura mantingui sempre l'esperit que ha mantingut sota l'actual titular. Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies.